actors arcaic, un Apolo, però no sé si era el que ja havia vist, no, era, no recordo aquest tema de tret. La vida és molt maco, molt maco. No han conegut el seu cap fabulós, on florien les pupil·les. Però el seu tors fulgura encara com un canelor, en el qual dura i brilla, només abaixada, la seva mirada. I tot i que no té cap, la mirada hi és. La mirada és el protagonista del poema. Si no, si no hi fos aquesta mirada, no podria l'arc d'aquell pit enlluernar-te. Allò l'arc del pit, no? I en el gir lent dels ronyons, al girar una mica la cama, no podria un somriure anar fins a aquell centre que portava el sexe. Està dient, doncs, aquestes formes d'aquí, rodines dels malucs et porten cap al centre on hi ha el sexe. Si no hi hagués la mirada, aquesta pedra seria desfigurada i curta, sota la transparent caiguda de les espatlles, i no llambrejaria com la pell d'un animal de presa. Té alguna cosa de felí, no? Aquest brillo que tenen les obres. I no hi hauria en tots els seus caires un esclat com d'estrella. I conclou, perquè no hi ha cap indret que no et vegi. I està dient, no és tu que l'estàs mirant amb ell, és ell que t'està mirant a tu. Tot i que no tingui el cap, i és la seva mirada, i ell t'està fent present a tu, t'està mirant ell a tu. Ja per acabar-ho d'allò, només ho veiem al final. Has de canviar de vida. Això s'ho diu ell mateix, però ho podem generalitzar a tots els que contemplem una gran obra d'art. No ens ha de deixar indiferents. I després de tenir una experiència d'aquestes, ja no pots fer el mateix que feies abans. Has de canviar de vida. Aquesta és la voluntat d'ell.